I els senyors de l'univers. Soc l'Adam, príncep d'Etèrnia, defensor dels secrets del castell de Calavera Grisa. Aquest és en Gallineta, el meu millor amic. Uns poders fabulosos i secrets em van ser revelats el dia que vaig arborar la meva espasa màgica i vaig dir: pel poder de Calavera Grisa! Tinc el poder! En Gallineta es va tornar un supergat i jo em vaig convertir en He-Man, l'home més poderós de l'univers. Només 3 persones més comparteixen el secret. Els nostres amics, la Fatillera, l'Home d'Armes i l'Orco. Junts defensem el castell de Calavera Grisa de les forces malèfiques de Skeletor. Una amiga amb problemes. Ja arriben! Que ja hi hem arribat, pare. Què? Sí, filleta, ja pots obrir els ulls, ja hem aterrat. I Lina! Ja tenia ganes que arribessis. Jo també, Tila. M'alegro que el meu pare hagi hagut de portar el transmutador. Tila i Lina, sabeu què? En Jargon el bruixot ha fugit de la masmorra de la presó. Potser ara ve cap aquí. Per què aquí? El rei Randor i en He-Man el van empresonar fa molt de temps. Va prometre venjar-se'n. Oh, estàs segura que no correm perill? No t'amoïnis, segurament a hores d'ara és en una altra galàxia. Anem, Lina. Per fi, un altre cop a Etèrnia! Ara buscaré en Randor i en He-Man i me'n venjaré! S'acosta algú, no vull que em vegin encara, i això els espantarà! Em sembla que és per aquí. Oh, no! El camp de geisers! Afanya't, corre, abans no ens intoxiqui el gas! I Lina, vinga! Oh, Tila! Ajuda'm! Tinc por! Oh! Tila! Què ha passat? Adam, la Tila i la Lina encara no han tornat. Oh, segurament s'estan divertint, però si has d'estar més tranquil, cridaré la Tila pel comunilligam. Tila! Tila, que em sents? Adam, ajuda'ns! Estem atrapades al camp de geisers. La Tila ha pres mal. No et moguis, Ilina. No perdis la calma. Ara demanaré ajuda. Pel poder de Calavera Grisa! Tinc el poder! No us mogueu, no us passarà res. He-Man! En He-Man!
No serà res. Oh, gràcies. Estava tan espantada. Si fos com la Tila, no hauria passat això. Portem la Tila a casa. Som-hi, Supergat. De pressa, però amb compte. Ell em portarà fins al rei. I tots dos pagaran per haver-me enviat a presó. No hi ha dret. El meu pare pot fer qualsevol cosa. Per què no em pot fer forta i valenta? Vaja, aquesta noieta necessita ajuda. L'ajudaré perquè... m'ajudi. Però primer una disfressa. Què et passa, reina? Qui sou vos? Oh, una filleta, reina. Què tens, filleta? Com que sóc tan feble i tímida, la meva amiga ha pres mal. Oh, tant de bo que pogués ser més forta. Ah, això és l'únic que t'amoïna? Doncs jo t'ajudaré, reina. De debò? Però no sé què és. Et farà sentir com et vulguis sentir. Forta, alta, el que sigui. Et trobes més bé? Com us ho puc agrair? Ah, no et preocupis, ja m'ho rumiaré. Ilina! Agafa'l! Amb això em pots cridar. Només digues... Amor. Ilina! On ets? Sóc aquí, Tila. Com et trobes? Ja m'he recuperat del tot. Però què hi fas aquí dalt? Deixa'm ajudar-te, que cauràs. No cauré. I a més, no tinc por. No sabia que ho podies fer. Ni jo tampoc. Tornem corrent. Aviam qui guanya. Això és el transmutador. Pot canviar tots els sòlids en líquids o en gas. Mireu l'arbre. Ha transformat l'arbre de fusta en or. I també inverteix el procés. Haig de tenir aquesta màquina. I tinc una bona idea de com aconseguir-la. Et trobes bé, Ilina? Què? Ah, sí. Bé, Per què no prens una mica l'aire? L'Adam i jo vindrem de seguida. ara hi vaig. Estava bé fins fa una estona i ara sembla talment que estigui malalta. Em trobo tan malament, tan cansada i tan feble. Potser aquella velleta tan amable m'ajudarà. Quines paraules eren? Od, Amok. Sí, reina, que em cridaves. Oh, d'on heu sortit? Ah, i quina importància té? Sóc aquí. Què et passa? Oh, em trobo fatal. He pensat que amb una mica més de poció. I tant, reina. Adam, anem a buscar l'Elina. Estic preocupada per ella. Estava pensant el mateix. Anem. Ilina, Hola, Adam. Tila? com et trobes? Estic bé, em trobo la mar de bé. Estic tan bé que em sembla que faré una cosa que sempre he volgut fer. Agafaré la nau del meu pare i aniré a fer un vol. Voleu venir? Que l'has pilotada mai. I ja saps com t'ho has de fer? És clar, puc fer qualsevol cosa. Vols venir? I és clar que sí, Ilina. Ilina, afluixa! Ai, Adam, no siguis tan empipador. Ah! Ilina, intenta aterrar! No puc, no sé què haig de fer. Com és que m'he deixat enredar d'aquesta manera? Però encara més, com me'n sortiré? Oh,
Agafa't fort, Adam! El poder de Calavera Grisa! Em trobo malament. És normal, ha estat una cursa salvatge. Digues, l'havies pilotada mai? No, mai. Ha estat molt perillós, Ilina, i no gaire intel·ligent. Oh, i l'Adam? L'Adam està bé. Va, t'anirà bé descansar una mica. Em trobo fatal. Només hi ha una cosa que em faria trobar més bé. Amok. Sí, reina, què desitges? Que em podeu dar una mica de poció? Ara no, reina. Ha arribat l'hora que em tornis el favor. Com? Vull el transmutador. Jo no puc passar el test de veu, però tu sí. M'has de donar el transmutador del teu pare. No ho faré, això. Si vols una mica més de poció, ho faràs. Ha marxat. Oh, com m'hi he pogut deixar embolicar. Tant de bo que no me l'hagués beguda mai, la poció. Ilina, sisplau, digue'm què et passa. No puc, Adam. No et puc ajudar si tu no vols. Haig d'aconseguir més poció. Però no puc robar el transmutador del meu pare. Però si li porto el transmutador, un cop hauré pres la poció, seré prou forta per recuperar-lo. Oh, com m'hi he deixat enredar. Sisplau, obre la porta. Sóc la Ilina. Anàlisi de veu correcta. Pots entrar. No hi ha ningú. Oh, encara sort. Pesa T'he vist massa. entrar. Que necessites ajuda? Sí, haig de portar això a la terrassa. I llavors voldria estar sola, Orko. Els teus desitjos són ordres. Ara ja te'l pots endur a la terrassa. L'encanteri es desfarà quan el deixaràs anar. Adéu! Amok. Ben fet, reina. Sisplau, la poció. Que t'ho creguis, reina. Sisplau, necessito que m'ajudis. Però ara jo ja no et necessito. Em sembla que en Jarvan és massa espavilat per tu. En Jarvan m'ha enredat. Haig d'alertar el Ah, ha desaparegut! Ha desaparegut! S'ha fet fonedís! Què ha desaparegut, Zikran? El transmutador! Ens han robat el transmutador! Home d'armes! Ila, veniu de pressa! No sé què li ha passat a la Ilina! Ja recupera el coneixement. Oh, pare, he fet una cosa terrible. A veure, què passa? He donat el transmutador a en Jarvan, el bruixot. El poder de Calavera Grisa! Ara que he cridat l'atenció d'en He-Man, me'n venjaré.
Hauràs de filar més prim, Jarvan. D'acord, i ara què? La teva punteria no em fa ni fred ni calor, Jarvan. Una mica d'escalfor t'aturarà. Travessa el He-Man! Per què travessar-lo si puc saltar? Molt bé. Força bé, He-Man, però no pas prou bé. El raig. No m'hi veig. Doncs de seguida t'hi veuràs, He-Man. I veuràs que has perdut. Sí, el transmutador és meravellós. Pot convertir l'aire del teu voltant en roca o encongir el palau i fer-lo molt més manejable. No puc desactivar el transmutador. El palau s'encongeix. Haig de sortir d'aquí. Oh, em sembla que és hora que m'activi el camp de força. Oh! No puc perdre el temps travessant el camp de força. Haig de salvar el palau. Si puc aguantar el centre del palau, potser evitaré que s'encongeixi. Altres vegades les he passades magres. Em sembla que és una mica massa estret. Sembla la tira del greix, això. En He-Man està retenint el raig. Però ni tan sols en He-Man serà capaç de lluitar contra la màxima potència de la màquina. Tothom està bé? Què ha passat? La resistència d'en He-Man ha sobrecarregat el transmutador i l'ha fet petar. El poder sobre la matèria, oi? Encara no s'ha acabat. Mira! En Jarvan se n'ha anat, però tornarà. Si el poguéssim fer venir ara mateix quan encara està dèbil. En Jarvan em va donar aquest anell per conjurar-lo. I per què te'l va donar, Eileen? Em sentia dèbil i tímida. En Jarvan em va donar una poció i em va dir que em faria forta i valenta. I va ser així? Primer m'hi coneixia, però després passava l'efecte i en necessitava més i més. Et va fer dependre d'alguna mena de droga. Tens sort d'haver parat. Ara ho sé. Si construíssim un amplificador, potser podríem fer servir l'anell per conjurar-lo. I amplificar el poder del conjur i retenir-lo aquí. Ja està a punt, Elina. Ara, Elina. Ot, Amok. He-Man, m'has portat aquí, però no aconseguiràs que em quedi! I tant que podré, si això és l'únic que tens, Jarvan. Jugues amb foc, Jarvan? Dona't, Jarvan. No guanyaràs. Potser no, però no perdo mai! Has tingut bon viatge, Jarvan? Encara no he dit l'última paraula, He-Man! Vols dir que m'escriuràs des de la masmorra de la presó? Gràcies per ajudar-me a agafar en Jarvan, Elina. Has estat molt valenta. Però abans he fet una ximpleria. Encara no entenc per què et vas prendre la poció, Elina.
Volia ser com tu, Tila. Em sembla que estareu d'acord amb mi que l'única manera de sentir-se bé és, primer de tot, sentir-se bé amb un mateix. A la història d'avui, l'Eileen ha provat de prendre una poció màgica que es pensava que l'ajudaria. I ha descobert que no n'hi ha de pocions màgiques. I sabeu què? Tampoc no hi ha drogues màgiques. Sempre que en prengueu d'algú que no siguin els vostres pares o el metge, us arrisqueu molt, amics meus. Jugueu amb la vostra salut i potser amb la vostra vida. Les drogues no fan desaparèixer els problemes, sinó que en creen de nous.